Bé, està aquesta sí, evidentment hem recordat a Amado Granell i la següent persona que cal recordar és a Virtudes Cuevas. Per tant, me permeteu també unes xicotetes línies en record de Virtudes Cuevas. Cal dignificar i donar rellevància a les dones que van participar en la lluita antifeixista, en l'escenari tant de la Guerra d'Espanya com la Segona Guerra Mundial. Són un exemple magnífic de conseqüència i compromís amb la seva ideologia, a través de la seva trajectòria vital. Queda provat que dones com ella van ser doblement oblidades i doblement ferides. A l'oblit premeditat i teixit des de l'Estat espanyol, primer franquista i després monàrquic constitucional, cal afegir les profundes ferides patides per aquestes republicanes antifeixistes, fermes lluitadores contra el totalitarisme i, per això, víctimes de manera particularment intensa i cruel la repressió. Tant, evidentment, la repressió com en l'exili, la tortura i fins i tot, en molts casos, l'assassinat sistemàtic i organitzat en els camps d'extermini nazis. Virtudes va sobreviure als camps de concentració, al Ravensbrück, on va estar. Però sense deixar mai el seu compromís militant i antifeixista. Va faltar el 8 de juliol del 2010 a París, però demanà ser soterrada a Sueca amb el seu home, Alberto Codina. Tindre-la baix així, a Sueca, és un orgull, un referent i un exemple a seguir, especialment per a les noves generacions, que deuen de tenir al seu abast els mitjans necessaris que els ajude a conèixer i a no oblidar mai la lluita antifeixista, especialment la de les dones com Virtudes. Dintre d'aquest context, tinc i estic obligat a anomenar-ho, recordar que Virtudes va donar la seva casa a l'Ajuntament, al poble de Sueca, perquè se construïra un museu antifeixista. I ho torno a reivindicar com l'any passat, i ser museu antifeixista o una aula didàctica antifeixista que podria ser, per tant, un bon inici per a cobrir aquest objectiu. Honor i glòria a totes les lluitadors i lluitadores antifeixistes. Gràcies. Una modificació, el camp de concentració no era Ravensbrück, era Flossenbürg, que m'acaba de recordar ara. Bueno, pues de así no res, Adrián, te vamos a dar la palabra enseguida. Ja ho ha dit el company regidor, però jo vull tornar-lo a anomenar perquè evidentment així en el cementeri hi ha més que han patit la repressió i han passat pels camps d'extermini nazis. En concret n'hi ha un que va descobrir Manolo parlant en el encarregat del cementeri d'ací i que efectivament tenit o vas comprovar que evidentment està així soterrat i va passar per Mauthausen. Vaig a recordar els noms, alguns d'ells ja s'han nomenat. Antonio Canut Martí, que va ser mort en el castell de Hartley. Salvador Perales Canut, que va ser mort en Gusen. Estos evidentment no estan així en el nostre cementeri. Máximo Hernández Gallón, que va ser lliberat, va estar en Mauthausen. Eleuterio Espada Vidal va passar per Mauthausen, va estar lliberat i està soterrat així en aquest cementeri. Este va ser el descobriment que farem a nit. Virtudes Cuevas, escrivà en Flossenbürg i que va ser liberada, que finalment va faltar en París, com vas dir. Està així. Alberto Codina Pallés, el seu home, que va faltar primer també en França i també està soterrat així en ella en aquest cementeri. Joaquín Tarín Martínez, ja el conegueu tots, l'any passat li farem l'homenatge a ell molt emotiu també i hem tingut la sort d'acompanyar a la seva família per molts instituts explicant la seva trajectòria. I finalment, avui que farem un homenatge també
a Antonio Francesc Peris, que després llegirem sobre ell. I sense més, li dono la paraula a Adrián Blas, que ens explicarà perquè és especialista en els camps d'extermini nazis. Com vulguis, Adrián.